Feliç 2023. Els Reis Mags ens han portat novetats per aquest any. Seguidament relacionem algunes d'elles. Novetat del sistema de cotització pels autònoms. Nou impost al plàstic. Llei de startups. Mecanisme d'equitat intergeneracional. Aportació a plans de pensions. Nou sistema de baixes mèdiques. Nous reptes per aquest any 2023. Des de Gremicat informarem els nostres clients de les novetats mitjançant les news setmanals i també per les xarxes socials de LinkedIn, Twitter, Facebook i Instagram. Aconsellem que ens seguiu per les xarxes socials per estar al dia de totes les novetats. També en aquest any 2023 seguim escoltant a vosaltres i avançant amb els nostres clients.